Senyor Batlle, senyores jurades i senyors jurats, és un autèntic privilegi poder dirigir-me a la nostra ciutat des d'aquestes magnífiques instal·lacions del nou edifici municipal. Resulta difícil de creure que on avui s'alça aquest modern edifici fa no tants anys hi havia un asil. Els 16,8 milions d'euros més interessos que va costar el solar i l'edifici de l'antic asil i els milions de la seva construcció han estat una excel·lent inversió per a la nostra ciutat. Com vostès saben, l'asil va haver de ser enderrocat perquè, segons l'alcalde, patia aluminosi, citant un informe que mai no va aparèixer, i malgrat que l'aluminosi és una patologia del ciment que no apareix fins a la dècada dels 50 i la construcció de l'asil és anterior. En canvi, avui disposem d'aquest emblemàtic edifici de 17.800 metres quadrats, construït repartit en 5 plantes i un subsol, que té un aparcament de 50 vehicles, més una zona de càrrega i descàrrega per a 5 més, connectada amb la zona de classificació i arxiu. Un edifici que compta amb sala de premsa, sala d'exposicions i aquest magnífic saló d'actes. Edifici capaç d'albergar 650 funcionaris en dependències modernes, espais diàfans, funcionals i amb la il·luminació natural gràcies a la brillant solució arquitectònica, molt més pràctic que el vell i estimat Palau de la Plaça Major, ara dedicat a qüestions cerimonials. Celebrem, a més, que tal com es va acordar amb els partits de l'oposició de la Corporació 2003-2007, el projecte fos el resultat d'un concurs d'idees que permetia als arquitectes i enginyers locals presentar-se, no com altres projectes que per un provincianisme carrincló i car sembrava la ciutat d'obres d'arquitectes forans, fent que Castelló perdés encara més la seva pròpia essència per córrer enfollida a assemblar-se a qualsevol altra ciutat occidental. Aquest edifici és l'estandard polític i administratiu de la nova ciutat creada aquests darrers 23 anys de governs populars. I si hagués de subratllar algun dels seus èxits, francament no sabria per on començar. Serà perquè tinc una especial estima pel Grau, però em permetran que en primer lloc em referisca a la ciutat de les llengües. És cert que al final el seu cost ha superat en molt els 231 milions que es van pressupostar l'any 2005, però avui, com s'havia previst, teníem un extraordinari pitch and pad, un camp de golf de 9 forats per als que no sàpiguen de l'esport, una zona spa, unes zones recreatives, instal·lacions esportives de primera magnitud i espais d'oci amb grans prestacions. Cal remarcar els 2 hotels de 5 i 4 estrelles amb més de 200 habitacions cadascun que tenen un grau d'ocupació altíssim tot l'any, trencant així l'estacionalitat. Així val a dir que els esforços de promoció fets pel Patronat Municipal de Turisme repartint polseres de Magdalena a Fitur han estat del tot determinants, tot i que res no hagués estat possible sense el ple funcionament de l'aeroport de Castelló, del que complim ja 3 anys de la seva inauguració primera, malgrat les crítiques d'una oposició insensible que el temps ha demostrat infundades. I, òbviament, dins d'aquesta ciutat de les llengües cal fer esment als magnífics i avantguardistes centres d'ensenyament d'idiomes. I així vull recordar les paraules d'un dels seus màxims responsables pronunciades davant la perplexitat incrèdula de la oposició. El Centro Internacional de Enseñanza del Castellano generará más beneficios que la factoría Ford y Porcelanosa juntas. Així ha estat. El castellonenc Víctor Campos, que va ser regidor d'esta casa, vicepresident de la nostra Diputació i vicepresident del Consell, ja va afirmar en el seu moment que el complejo recibirá anualmente entre 25.000 y 30.000 alumnos, sin descartar alcanzar los 200.000 en un año bueno. És cert que hem vist 3 projectes diferents. És cert que José Luis Jimeno i el seu assessor, José Luis Tirado Josetti, van cobrar importants sous públics durant anys per posar en marxa el projecte, però ha pagat la pena. Perquè el turisme idiomàtic ha estat un factor clau en la recuperació econòmica d'una ciutat com la nostra que ha aconseguit surfejar la crisi econòmica, que ha enviat a l'atur a percentatges impossibles de famílies en altres llocs, no així a la nostra ciutat. Però no només el turisme idiomàtic, també ha estat un factor clau en la recuperació el turisme de creuers. L'11 de maig del 2010 ancorà a la ciutat el Black Watch, el nostre primer creuer. Els turistes provinents de Southampton van ser rebuts per Toni el Figuero al ritme de la tradicional dolçaina i tabal. I després n'han vingut, tal com l'equip de govern ha anunciat reiteradament, molts altres, quasi bé al ritme de 2 per mes. Recorde el Quest for Adventure de la companyia Saga Cruises amb 600 passatgers britànics i australians, fins a un total d'11 autobusos hi havia preparats per anar a València, a les grutes de Sant Josep de la Vall d'Uixó o a la localitat de Morella. D'aquesta manera, a més, Castelló esdevindria un referent per al turisme del País Valencià. La majoria, però, va preferir agafar la línia 1 del tram, perquè com estava allí al Grau mateix, per vindre al centre de la ciutat a gaudir d'un comerç que no para de créixer i millorar les xifres de venda gràcies especialment a Centre Ciutat Castelló, aquella visionària idea del nostre govern municipal que va significar un important desemborsament de diners públics
públics en la societat prèvia municipalització del comerç. Afortunadament, però, i com s'havia previst en els estatuts de la societat, gràcies a l'èxit, l'Ajuntament va poder recuperar els diners invertits en accions. Diners que en gran part van servir per millorar les instal·lacions municipals del Mercat del Dilluns. En altres ciutats, governs menys previsors van privatitzar els mercats municipals a l'aire lliure i ara hi ha instal·lacions gestionades en precari perquè els adjudicataris estan en concurs de creditors. Fer les coses bé sempre té recompensa. La meva iaia sempre m'ho deia. I és precisament el vigor comercial del comerç local i cèntric el que ha fet que s'hagi accelerat la posada en marxa de la línia 2 del tram que ens uneix amb les ciutats veïnes. La línia 1 va ser inaugurada el 2008, com previst, va arribar al grau el 2010. En aquesta importantíssima inversió s'han complert tots els terminis. La consellera Isabel Bonich va declarar en el seu moment que la línia 1 estaria funcionant en plena normalitat abans de final del 2013. Així ha estat. Així, si m'és permès, voldria celebrar la sensibilitat de l'equip de govern i de la conselleria per protegir el Parc Ribalta, d'acord amb allò que obliga la seva condició de Vic. Gent més insensible hagués forçat un informe il·legal de la conselleria i hagués intentat que el tram travessés el Ribalta malgrat la llei. Estem parlant d'una obra cara. El tram que va des de la zona est fins al districte marítim ha comptat amb una inversió de 40,45 milions, l'anomenat bucle central 8,2 milions. I així també vull alabar la sensibilitat de la conselleria que no va necessitar que l'Ajuntament aprovés per unanimitat la necessitat de posar en valor el llenç de la muralla i la torre trobada al carrer Governador, ja que conscients que totes les fortificacions tenen caràcter de Vic, ella soleta va decidir fer una xicoteta modificació de l'obra que l'ha posat en valor. Avui és un dels monuments que formen part de les microrutes de turisme que aquest Ajuntament ha aprovat i que, com tothom sap, pot comprovar, funcionen a tot i plen. Això sí, el tram, a més, compta amb una magnífica i avantguardista estació soterrània a l'Avinguda del Mar. Una multimilionària inversió en la nostra ciutat i tot i això el president Fabra va advertir: tenemos que apostar por infraestructuras que supongan un ahorro a los ciudadanos, malgrat que aquell mateix dia expliqués que el projecte havia de ser deficitari en els primers 15 anys, per un import aproximat de 15,71 milions que la Generalitat haurà de pagar a la concessionària. Res nou, és el model aeroport que, com ja hem dit abans, és un referent en les obres públiques. Afortunadament, la pulcra gestió del Consell ha fet possible que s'hagi anat pagant al dia i que l'Ajuntament no hagi hagut d'avançar 400.000 euros més interessos per anar fent l'obra. Les dues línies del tram permeten a la ciutadania i als nostres visitants moure's amb agilitat entre algunes de les icones del nou Castelló, l'emblemàtic centre de convencions de l'internacionalment conegut i sovint demandat Santiago Calatrava. Un altre moc per a l'oposició que criticava que l'arquitecte s'emborsés 2,7 milions d'euros a canvi d'una maqueta amagada. Poca paciència. La realitat ha superat la mesquinesa de l'oposició i ara s'alça poderós i desafiant la llei de la gravetat, com la coberta de l'Àgora de València, d'altra banda, el nostre centre de convencions, que des d'ara, podem dir, té un grau d'ocupació superior al 63% i creixent. El turisme de congressos ha estat un altre dels puntals econòmics que ha reactivat el sector hoteler i hosteler. Lluny d'haver tancat hotels, com ha passat en altres ciutats, Castelló no ha parat en els darrers anys d'ampliar el seu número de llits d'hotel i d'estrelles a les seues façanes. Però no és només Calatrava. Si algun edifici pot competir en espectacularitat arquitectònica amb el centre de convencions, sense cap mena de dubte, és el rectorat de la Valencian International University, la VIU, obra del llorejat Frank Gehry. El president Fabra, que en el moment de la signatura del projecte era alcalde de la ciutat, va declarar: hemos empezado un hecho histórico que ya no tiene vuelta atrás. Sense cap mena de dubte, qualsevol persona reconeixerà que pocs anys després la VIU és d'un altre planeta. Aquesta universitat complementa la Jaume I, autèntica icona de la cultura de la ciutat, que rep puntualment totes les inversions previstes als pressupostos, la qual cosa li ha permès, per exemple, construir sense demora les instal·lacions necessàries per a la Facultat de Ciències de la Salut. La flamant residència d'estudiants de la UGI està funcionant en plena normalitat a la plaça Borrulla, l'edifici que fou seu de l'Audiència Provincial, un edifici compartit amb la Generalitat que ha centralitzat gran part dels seus serveis a la ciutat. Concretament, 4 direccions territorials, el punt d'encontre familiar, un taulell d'informació turística i l'oficina del PROP. Ho van dir i ho han fet. Enhorabuena a los premiados. L'Ajuntament, gràcies a la bona predisposició del govern municipal, del govern popular a Madrid, ha recuperat altres edificis. L'antiga comandància del Grau, on es pot visitar ara el magnífic Museu de la Mar, o l'antiga residència de suboficials, convertit en l'avantguarda artística gràcies al projecte Hàbitat Artístic que ha posat a Castelló en el mapa mundial de l'art, tot i que també ha contribuït a la fama de Castelló com a ciutat de l'art la sòlida i imposant escultura de Ripollès que s'alça a l'entrada de la ciutat pel sud.
També paga la pena de ser subratllat el que hem pogut fer a l'edifici de l'antiga Hisenda, de la plaça de l'Hort dels Corders, un edifici que només quedar desafectat i gràcies al conveni d'inversions que va signar i complir escrupolosament el govern popular del Consell, ha esdevingut un punt de referència sociocultural al centre de la ciutat. Gràcies a l'èxit, l'Ajuntament va poder recuperar... Més enllà de l'habitació d'espais per a les associacions i federacions de veïns, m'agradaria subratllar la importància del projecte d'alfabetització 2.0 posat en marxa dins del complex en col·laboració amb la UGI. La fractura digital és un greu problema en les societats avançades i una ciutat com Castelló no podia permetre's mantenir aquesta dramàtica diferència socioeconòmica entre les comunitats que disposen d'accés a les noves tecnologies i les que no. I val a dir que les generacions més majors són les que eixien pitjor parats de en aquest camp. El projecte de connectar a les TIC a les generacions més grans és fantàstic i, al meu entendre, un dels èxits més rellevants del PP en aquests anys. Si hagués de buscar una comparació, hauria de pensar en el centre juvenil que s'ha inaugurat a la fàbrica d'Avalos Fletcher. Són diners, sí, però calia. No ens podíem permetre seguir sense un centre polifuncional per a joves a la ciutat, com a poc tan versàtil com el del Grau, i finalment s'ha aconseguit. Vull recordar, a més, que es va fer una votació entre el jovent de la ciutat per tal que digueren quin era el model d'oci que calia albergar al complex. Afortunadament, tot així com previst. Si s'hagués retardat, hagués estat terrible que la primera experiència dels nostres adolescents amb les urnes se saldés amb un no fem res, no hi ha perretes i tot el que heu proposat no ha servit més que per a que alguns polítics es facin fotografies. Recordem que aquesta dotació tampoc no hagués estat possible, cal dir-ho, sense el compromís del president Fabra amb la ciutat que el va veure néixer, de qui va ser alcalde i en la que va viure fins fa poc. I si l'edifici d'Hisenda és un punt d'encontre de associacions veïnals i de formació per a les generacions més grans i el polifuncional de l'antiga fàbrica d'Avalos Fletcher ho és per als joves, gràcies a tots aquests anys de govern popular, avui aquesta ciutat compta amb un magnífic parc dels xiquets a tocar del Palau de la Festa. Tal com es va prometre, el Rei Barbut, Tossal Gros, la Penyeta Roja o la Cova de les Meravelles inspiren algunes de les 15 zones de joc d'un emblemàtic parc que ocupa 123.357 metres quadrats amb un cost de 18,5 milions d'euros i un fascinant llac artificial. Aquest parc s'ha pogut fer gràcies al desenvolupament del Pla General d'Ordenació Urbana. És cert que per qüestions sobradament debatudes i explicades, el PGOU de Castelló va ser objecte d'algunes sentències judicials contràries, però afortunadament les ments preclares de l'equip de govern van entendre de seguida que no es tractava de tindre o no raó, sinó de ser pragmàtics, i ja que la ciutat havia canviat tant en tan poc de temps, calia aprofitar la vinentesa per anar més enllà del que la sentència reclamava i iniciar immediatament la redacció d'un nou planejament urbanístic, d'acord a l'actual legislació en la matèria. Ha estat la perspicàcia popular i l'agilitat en la presa de decisions la que ha permès que aquell mal tràngol judicial passés ràpid i la ciutat no s'hagi ressentit de la nul·litat del document, ni hagi entrat en una estúpida espiral judicial que hauria de deixar la ciutat com a la riota de tothom, en veure que 3 anys després havia d'acabar fent allò que havia pogut fer de bell antuvi. Això també forma part de l'estat de la ciutat, la intel·ligència emocional dels nostres governants, que evita castigar a part de la ciutadania amb una pressió urbanística innecessària i cruel. Moltes gràcies. I és en aquest quadre que cal emmarcar l'encert del desenvolupament del Pla Especial de la Margeleria que ha permès superar els conflictes i oblidar aquell trist episodi dels diplomes. Els faig memòria, segur que ho recorden. Venent als propietaris unes cartolines disfressades de títol de propietat que van fer passar vergonya a moltes famílies quan en presentar-les a les notaries i els hi advertien que això no servia absolutament per a res. Sí, al govern municipal li va servir per fer-se unes fotos indecents i per recaptar diners dels incautes. I com tot no han de ser grans dotacions, i vaig acabant, i edificis enlluernadors, que són l'enveja del nostre Interland, em permetran que acabi aquest laudatori reconeixent l'esforç de l'equip de govern per tal d'aconseguir que tots els col·legis de la ciutat tinguin el mateix grau d'excel·lència en el manteniment, la qual cosa dona sentit a la lliure elecció de centre. L'encomiable grau de manteniment dels nostres carrers, voreres, carrils bici. S'imaginen una capital com la nostra, on el carrer Major estiguera ple de clots que el convertiren quasi bé en impracticable, o la plaça Major estiguera 100 dies sense reparar la trencadissa del laberint, o la plaça Santa Clara caient i el revestiment amb risc per a les persones, seria un escàndol.
Gràcies també per haver aconseguit que tots els barris tinguin un pack mínim de dotacions que impliqui el repartiment just del retorn dels impostos i també per tindre una amable fiscalitat per davall de la mitjana de les ciutats de la nostra mida i entorn, sense haver posat preu a tots els serveis que havien estat abans gratuïts i, sobretot, aconseguint que la Generalitat estigui al dia en els seus compromisos amb la ciutat i que no ens deguin ni un clau. O el manteniment global. Escolten, tenim una ciutat sense merdes de gos, diguem-ho clar. Totes les plantes que moren a Ribalta són reposades immediatament. La històrica avinguda de les Palmeretes llueix saludable com tota la vida. I una cosa que em toca molt al cor. Quan l'altre dia la defensora del pueblo va recriminar a les institucions la falta de sensibilitat amb els xiquets i xiquetes que passen gana reclamant menjadors escolars, com a castellonenc em vaig sentir molt satisfet d'aquella menció que feia referencia a la nuestra ciudad y que venía a decir, excepto Castellón, que como la concejala ha leído a Oliver Twist, no permite que los niños pasen hambre. Senyor alcalde, este és el discurs que vostè hauria d'haver pogut fer. Tot el que queda per davall d'aquest discurs, i el seu discurs ha quedat molt per davall, és la constatació del fracàs i les mentides del Partit Popular durant els últims 23 anys. Vostès van guanyar les eleccions dient que farien tot el que jo he relatat i que no existeix. Van mentir. I segons els informes d'Hisenda d'esta mateixa setmana, a petició de la Fiscalia, vostès van guanyar les eleccions amb finançament il·legal a través de la xarxa corrupta Gürtel i vostè ho sap bé, que està imputat en una de les peces separades del sumari. Això és tot. Gràcies. A ustedes, señores de la oposición, me gustaría poder felicitarles. Lo haría si en sus intervenciones hubieran puesto los intereses de Castellón por delante de los intereses de sus partidos. Lo haría si, en lugar de venir a este debate con discursos catastrofistas, nada constructivos y alejados de la realidad, hubieran dirigido sus esfuerzos a reconocer primero las mejoras logradas por el equipo de gobierno y a proponer después cómo avanzar en ellas. Créanme que les habría felicitado por ello, pero no ha sido así. Con sus discursos de confrontación, de una censura sectaria y ciega que no les permite reconocer ningún avance ni ningún acierto, por evidentes que sean, han perdido ustedes, como siempre, una nueva oportunidad de demostrar que ocupan esos escaños con voluntad de aportar soluciones a las demandas de los ciudadanos. Es algo a la luz del discurso del señor Nomdedeu que el señor Nomdedeu no ha entendido. No ha entendido nada de lo que los ciudadanos hoy demandan a los políticos con responsabilidades de gobierno. Evidentemente actúan de este modo porque sus mociones son populismo y demagogia en estado puro. Muchas de sus mociones no son mociones, son trampas en el camino en las que, por supuesto, no estamos dispuestos a caer. Si lo hiciéramos, seríamos tan populistas, demagogos e irresponsables como quienes las proponen. Y gobernando no nos lo podemos permitir. Su suerte hoy es que la demagogia no está tipificada en el Código Penal. Esa es hoy su fortuna. En 23 años, 10 proyectos a falta de ejecutar, porque hemos priorizado necesidades sobrevenidas de los ciudadanos. Como consecuencia del cambio dramático económico que el país, la provincia, la ciudad, la comunidad ha sufrido, es convertirse usted en el rey de la demagogia. Tenemos un concejal fracasado, pero que gana importantes premios como poeta. Le animo, señor Nomdedeu, el planeta tiene una gran dotación económica, no pierda el tiempo aquí. El catalán, señor Lara, le está esperando. Creo que su futuro está allí. Es usted, lo estimo así, acreedor a un gran premio Planeta después de haber escuchado su intervención. Para hacer frente a esa realidad que puede frustrar y frustrará sus aspiraciones, se han juntado ustedes nacionalistas, valencianos y progresistas, con la izquierda verde, verde claro, verde oscuro, y verde como el trigo verde, y valencianistas, ecosocialistas y radicales de izquierdas del país valencià. Y por si fuera poco, aquí en Castellón quieren juntarse con comunistas, socialistas y republicanos. Y ojo al dato, quieren hacer todo esto para ofrecer a esta ciudad estabilidad. Estabilidad. Impresionante. Con ustedes, los castellonenses podemos, sí, podemos echar a correr. Muchas gracias. Gràcies, senyor alcalde. Anem rapidet. Li agraïsc al senyor Pérez Macián la seva consideració per la meva literatura i tot això del Premi Planeta. No puc estar a la seva altura literària, si més no, després d'haver sentit com pronunciava avui el que hauria de ser guardonat com a la flor natural. Vostè canvia Alfonso Bateller per Paquitina i té la flor natural segura. Clar, jo també comprenc, jo també faria un
una laudatio d'agraïment si m'hagueren nomenat portaveu del meu grup, per cert, radicalitzant la postura del Partit Popular. El senyor Mulet és bastant més conciliador que vostè. Vostè és el regidor d'esta casa que ha tingut que demanar més disculpes per les seves eixides de to. I aquesta és la radicalitat. L'altra estarà per veure. Estarà per veure. Mire, ha dit algunes cosetes que no són veritat, senyor Macián. El 48% de les mocions que s'han aprovat en aquesta casa per unanimitat les ha presentat el meu grup, el 48%. Vostès ens han aprovat una de cada 3 mocions. El 48% per unanimitat, però una de cada 3 mocions que havíem presentat. Ens han aprovat el 4%, a més, que havíem presentat conjuntament amb Esquerra Unida. A Esquerra Unida l'han aprovat el 13%, el PSOE el 4% i el Partit Popular el 9%. I a més n'hi ha un 22% que les hem presentat conjuntament els 4 grups. I n'hi ha de tota mena i condició. També econòmiques, moltes econòmiques per part nostra. Una altra cosa és que després vostès, com avui mateix en el discurs, presenten com a grans coses propostes que hem fet nosaltres i que s'han aprovat així i que, com és lògic, té que executar l'equip de govern i vostès, en aquesta elegància que ens caracteritza, obliden que va ser proposta d'un altre grup. Presumpció d'innocència, tota. No me dóna lliçons. Els altres no ho sé, però a nosaltres no ens dóna lliçons, perquè vostès podran estar d'acord o no podran estar d'acord en l'altura on nosaltres posem el llindar. Però com vostès som un partit intrínsecament corrupte en el seu conjunt i han fet tant de mal a la democràcia, alguns hem considerat que la imputació és el moment de plegar, encara que pugui resultar finalment injust. Per això la senyora Alicia Brancal i jo mateix, i els vam convidar a vostès a fer el mateix i no van voler, vam signar a principi d'esta legislatura davant del notari que si érem imputats per la nostra acció com a càrrecs públics, presentaríem immediatament la dimissió. I això, òbviament, podria ser un càstig contra nosaltres si després resulta que la imputació s'acaba en no res, però creiem que per damunt de l'interès personal en fer política, etc., hauria d'estar l'interès de la societat i la democràcia a la que vostès tan mal han fet. Diuen que no proposem res per avançar. L'any 2012, el nostre grup, i jo en nom del nostre grup, vaig presentar així una anàlisi d'AFO, en la que havia treballat un munt de gent de la ciutat. I vaig subratllar bàsicament les fortaleses i les oportunitats, que era el que ens importava, per a poder seguir endavant. Ni cas. En el 2013, el senyor alcalde va dir el mateix que ha dit avui vostè. En la seva primera intervenció, abans que jo parlara, va dir «Lástima, esta vez no le voy a poder dar las gracias en nom de Déu perquè s'ha radicalitzat». I després se va desmentir i me va donar les gràcies per les 3 coses de les que jo vaig parlar. Perquè en tota la intervenció, repassen l'acte, jo ho he fet, vaig parlar del Pla General d'Ordenació Urbana, i el senyor alcalde en la rèplica va donar les gràcies al nostre grup per la nostra posició en aquest tema. Quan parlava d'economia vaig parlar del pressupost de base zero i el senyor alcalde va dir que era una cosa que estaven considerant i que li pareixia molt interessant i no s'ha fet. I vaig parlar d'ocupació, el problema principal de la ciutat, i vaig aportar 108 propostes, de les que 97 tenien cost zero per a la ciutat perquè eren millores de procediments administratius. Ni cas. No les ha volgut ningú, a ningú no li han interessat. No esperen avui, per tant, propostes, senyor Pérez Macián. No es pot ajudar a qui no se deixa ajudar. Me preocupa la seva intervenció, senyor alcalde, i la del senyor Pérez Macián, i m'ha recordat aquest cartell que diuen que hi havia en el quartel general de Bill Clinton en les primeres eleccions, que deia «The economy, stupid». Vostès han tingut que anar a Toledo per a descobrir que no és l'economia, que no és només l'economia, que aquesta crisi econòmica s'ha convertit també en una crisi social, que ha canviat la composició social, ha canviat. I vostè diu que jo no entenc el que passa en el carrer. Mire, l'altre dia un comerciant d'esta ciutat me va dir fer parar el patinet i m'ha dit entra un moment que vull parlar amb tu. Jo no havia parlat mai amb ell, de fet no sabia ni qui era, i m'explicava que era votant habitual del Partit Popular, que els temes de la corrupció el tiraven una miqueta cap a darrere. I que, en fi, estava una miqueta disgustat també perquè el tram que havia de servir per arribar al centre, com anava tan lent, de moment havien llevat els cotxes però encara no havia arribat el tram. Per tant, ell tenia dificultats i m'ha dit, saps què passa al final? Que jo tinc un negoci que no és prou glamurós com per a que vinguin a comprar-me els rics de la ciutat, ni és prou barat per a que vingui la gent més desfavorida de la ciutat. Jo he vist de la classe mitja i el Partit Popular ha destruït la classe mitja d'esta ciutat i m'ha deixat sense clients. Això diuen els seus electors. No és l'únic. Parlava esta setmana passada també amb un important empresari d'esta ciutat que té importants contractes amb esta casa. I me deia, saps què passa? Que durant anys, amb aquesta gent, amb el Partit Popular, amb vostès, parlaves amb ells o parlaves amb els funcionaris que seguien ordres d'ells i dius, val, sí, no te preocupes, arregla-ho així en el pròxim contracte i ja ho posarem. I saben que és així. Ja m'ho facturaràs en la pròxima. I saben que és així. Ho han estat fent així durant anys. I ara, de pronte, com els vigilen massa, com veuen que la cosa va en sèrio, ara els ha agafat un atac d'ètica
que el mateix empresari ve i els mateixos regidors i els mateixos funcionaris que per ordre dels regidors els aconsellaven fer garrames, que vostès pagaven fora de contracte després i passaven per així, ara diuen, oh no, això és il·legal, ah no, això no se pot fer. I me deia l'empresari, mira, Enric, si d'ací un any passe com a Vila-real i governeu vosaltres i vos poseu en aquest plan, ho entendrem, és la vostra manera de fer, però la d'estos, que són els que ens han estat fent fer les garrames durant tots aquests 23 anys, així de clar, Així de clar. A mi me recordava, no sé si han vist Casablanca, el capità Louis Renault, quan eixia de jugar al casino i s'embutxaca els dinerets, diu, que escàndalo, aquí se juega. Ara han descobert vostès que l'ètica també serveix en la política. Doncs segurament arriben tard. Gasten vostès el mateix llenguatge polític de fa 5, 10 o 15 anys. Creixement, tot ho arreglen en creixement. El nou Pla General d'Ordenació Urbana, el primer document, parla de creixement inferior al creixement que teníem previst anterior, però de creixement. Però de quin creixement estem parlant? De quin creixement? Qui ha de vindre a viure a Castelló? Si no tenim treball, diu, no, però hacemos más suelo industrial. I què? Com si això com si se plantaren les fàbriques i després les anares a regar. Això no va així. L'Institut Nacional d'Estadística diu que Castelló seguirà perdent població en els propers anys. Tenim 22.000 habitatges buits en la ciutat i vostès en el Pla General d'Ordenació Urbana aposten per al creixement. Doncs mire, créixer ha de ser una conseqüència que aquesta ciutat funcioni bé. No pot ser l'objectiu principal. Per a nosaltres créixer no és un objectiu. Serà la conseqüència de la millora de la qualitat de vida en aquesta ciutat. Això sí que ens importa a nosaltres. Necessitem una ciutat sostenible econòmicament, socialment, mediambientalment i culturalment. Benestar social i ocupació. Vostès volen carregar-se el pacte per l'ocupació perquè com només servia per rebre una subvenció que donava un govern del seu color polític i al final no ho ha donat mai, doncs ens ho carreguem. Afortunadament, diguen el que diguen vostès, ha estat gràcies a l'oposició i els agents socials que han dit no, mantenim l'estructura i anem a donar-li un altre contingut. I ja veurem la setmana que ve què fan vostès, si accepten o no accepten. Les polítiques socials segueixen sense ser avaluades. Cada vegada que hi ha un pobre en Castelló, vostès diuen, ponemos 200.000 més. Que això només vol dir que no està solucionant, que no estem rescatant a la gent de la pobresa, que li estem omplint la nevera. Afortunadament, gràcies, molt bé. Però segur que no podríem fer unes altres coses per a que no se convertisquen en dependents de la caritat pública. Segur que vostès no saben fer res més, és que hi ha altra gent que sí que té idees. Càritas, avui, Càritas, vostès li fan el besamanos al senyor bisbe, escolten el que diu el senyor bisbe. El senyor bisbe diu que la pobresa estructural en la ciutat de Castelló ha crescut en els seus governs i ha crescut per damunt de la mitjana valenciana, que ja és pitjor. Participació política. Escolta, pressupostos participatius. Fem un reglament de veritat. En les altres ciutats que ho fan en sèrio, el reglament dura 9 mesos, perquè els ciutadans fan propostes i tenen que vindre a l'Ajuntament i s'han de fer un informe econòmic del que poden costar, un prim projecte, tornar després als ciutadans i dir, mira, això no, perquè se'ns va del pressupost, i en les ciutats que ho fan en sèrio hi ha un percentatge sobre les inversions tancat del primer dia. Vostès diuen, este any ho llevem, este any ho tornem a fer, en una setmana s'aplica, i acaben vostès aprovant moltes vegades les obres que venen obligats a fer com a Ajuntament per la llei. Això no són uns pressupostos participatius. Vostès viuen del paper cuixer, ho han fet tota la vida, i segueixen fent-ho. Propostes i preguntes als plenaris, no els agrada. Fer cas a la gent, la comunitat educativa, els hi consultem. Els consells escolars hi diuen blanc i vostès fan negre. Però en sèrio estem parlant de participació ciutadana? Vostès creen els conflictes on abans no hi eren. Per parlar del maltracte del valencià, és que com no hi ha diners, ara s'ha disminuït d'una manera dràstica les publicacions que aquesta casa feien, no en valencià, en bilingüe. Serà que la C trencada és més cara que la C sense trencar, o no ho sé. Escolta, facin la meitat de cada i costa el mateix. Facin la meitat de casa i costa el mateix. No utilitzin la crisi econòmica per a seguir atacant la llengua. El tram, en l'any 2003, el nostre grup portava en el programa electoral un transport per via reservada. Se'ns van riure en la cara. En l'any 2007, en Canal 9, recorden, i la televisió que van tancar, nosaltres vam explicar que seria impossible que Castelló tingués abans que Alacant o que València, acaba de seguir, senyor alcalde, abans que Alacant o que València, un transport modern i tal qual, no ha sigut possible. Alacant van per la línia 2 i així estem manteniment. Diuen vostès, hem rebaixat el preu dels contractes. No és veritat. Han rebaixat els preus dels contractes de manteniment, de neteja de solars, de neteja de les escoles, a canvi que hi hagi menys hores de neteja i a canvi que hi hagi menys personal. I què passa? Que després venen fora de contracte factures que passen per així i a final d'any sumarem i descobrirem segurament que hem gastat tant o més amb la diferència que hi ha discrecionalitat, que ara vostès tot el que no està dins del contracte decideixen quin col·le sí i quin col·le no. Així és com governen vostès. Tenim la ciutat bruta, la neteja de les escoles, ja ho he dit, i vull acabar perquè no vull fer-ho més llarg, el patrimoni. El bric de les normes de Castelló ja ho deixarem estar. Apareix un tros de muralla, la tapem, primer en paraules, després en mocions, després en terra.
i finalment, esta mateixa setmana se posen a treballar en el caminar sense permís de la Conselleria, perquè vostès ni siquiera saben què és el que està protegit en aquesta ciutat, i si ho saben, són uns pocavergonyes. Si no ho saben, són incompetents, i si ho saben, no tenen vergonya, perquè han permès que se comencin unes obres en una zona que està protegida, i necessitem un permís de Conselleria que no el tenim. Però, bueno, com a vostès, els permisos de Conselleria i tot això, els fa un amic, no passa res. Acaba, no tenen perdó. Ni Zapatero ni la iaia fuma. Al final de la legislatura vostès hauran governat 24 anys i hauran coincidit. 20 anys amb el PP a la Diputació, 20 anys amb el PP a la Generalitat i 12 anys, la majoria dels anys que vostès han governat així, amb el govern central del Partit Popular. Poder absolut. Estem com estem per moltes coses. Una d'elles, la principal, perquè vostès governen així. Recordem on estem, recordem com estem, recorden el que he dit jo en la meva primera intervenció i el diferencial. I si és el seu fracàs d'estos 23 anys. Diu, home, 10 cosetes que no s'han fet, les 10 cosetes que van dir vostès que farien per a guanyar les eleccions. Gràcies, senyor Rondedéu.